tantes coses. Com una calculadora. Un despertador. Una càmera de fotos. Una càmera de vídeo. Una màquina d'escriure. Un reproductor de música. Un bloc de notes. Una estació meteorològica. Una brúixola. Déu-n'hi-do. Aquest aparell fa de tot. I pensar que tot està basat en uns i zeros. Uns i zeros? Sí. Es veu que el llenguatge d'aquestes bestioles és el codi binari. Zeros, uns i zeros, fins a l'infinit. Sí, home. Amb uns i zeros crees arxius que pesen més o menys i que es poden enviar a un altre usuari per la xarxa 3G o 4G. O fent servir Wi-Fi. O per Bluetooth. Però quines paraulotes que dius. I un dia t'adones que fa servir el mòbil hores i hores. Has de vigilar com se t'acabi la bateria. I les dades. I en certs llocs, per no molestar, l'has de posar en mode avió o en vibració. Bateria, mode avió, dades mòbils, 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 vibració. Salmón digital. Benvinguts al món digital. Benvinguts al món digital. Llenes de senyals de fum. És l'era de la velocitat de la llum. És l'era de la realitat virtual. Benvinguts al món digital. Al món ideal. Un braçó tan cel d'aquest món paral·lel. És ben estrany, el món digital. És un món que no pots tocar, però que t'arriba per altres sentits. I així, des de casa o des de qualsevol lloc amb connexió a internet, pots viure un munt d'experiències diferents tan sols fent clic. Que un avatar competeix en un lleó, o potser en tortuga, xerrefes amics de Marroc o de Japó. I lluga, sí! Aprèn a fer cuscús, aprèn anglès o rus, trepitja la llum.